i avui tenim un guió preparadíssim des de les 7 del matí, però a mig matí a l'Espart Girona dic, ei, que t'ho canvio tot. Per què? Perquè Axel Mercerón, exjugadora ja del Gran Canària, és nova jugadora per l'Espart Girona pel final d'aquesta temporada i per la temporada 26-27, és a dir, la següent. Xico, què esperes d'aquest fitxatge? És una jugadora que creus que el seu perfil és el que necessita ara mateix l'equip? Perquè, bueno, ja hi entrarem, però tenim la baixa de Marta Canella, que no sabem fins quan, i Chloe Bibi, que no s'ha dit res, però jo imagino i posaria la mà al foc que són molèsties al genoll. Com ho encaixes tot això en aquesta peça, bueno, aquest pilar del Gran Canària arribant aquí a Girona? Bé, d'entrada això, parlem una mica de la jugadora. Axel Mercerón estava sent, o està sent, de fet, fins ara, la màxima anotadora de la competició, amb més de 18 punts, la sisena millor rebotejadora de la Lliga, amb 8,2 rebots, també liderant el rànquing de valoració per partit amb més de 23 dígits. Llavors estem parlant d'una jugadora que al Gran Canària li ha anat com anell al dit per fer un pas més a la seva curta carrera. Recordem que és una jugadora de només 22 anys, a l'e-pivot, però que també pot jugar a la posició de l'e, degut doncs, a la seva mobilitat, a la seva agilitat, al seu control de pilota. El seu joc ja t'incita una mica doncs, també a moure's més per línies exteriors. És una jugadora com hem pogut dir amb aquests números i pels que hagi pogut anar veient a Gran Canària aquesta temporada, doncs que no li importa tenir el pilot a les mans, que li agrada sentir-se protagonista, i jo crec que aquí a l'Uni Girona vull pensar que, a part de que també ha de contribuir una mica amb el treball fosc que feia Marta Canella fins que no recuperi la gallega, doncs on se l'ha de potenciar és en termes de generació de joc, intentant alliberar també una mica Josite, que porta ja algunes setmanes bastant espessa en aquest sentit. I bé, doncs, aviam si amb el seu fitxatge s'aconsegueix fer un pas més, si pot tenir un encaix ràpid dins la plantilla, perquè recordem que en un mes pràcticament comptat tenim la Copa de la Reina en joc.